Com he dit abans, a casa meva només puc mirar la tele quan el nen és a dormir i la dona és a dormir. Jo, pues mira, agafo i poso al Mega alguna sèrie de tiros i tal. I aquest dia em vaig quedar adormit allà mirant la Mega i estava al sofà a mig adormit i de cop em vaig despertar. Al Mega sentia la Rahola cridant allà a la pantalla. Em vaig despertar mig endormiscat i veia la Rahola cridant que tal Madrid i tal. La Rahola, com pot ser? A Mega també no pot ser, no pot ser. Pues no, eren Roncero, és que eren Roncero, és que són iguals. En Roncero les Roles són iguals, criden igual. El veia amb aquella pantalla aquí a la cara i eren igual. És més, diré més. L'única diferència entre els dos, entre en Roncero i la Rahola, és que un s'afeita més que l'altre, però no diré quin. Però és igual, són igual, Roncero i Rahola. Em vaig quedar acollonit. Pell de gallina tinc encara.